poder accedir a la plataforma de reserva d'aules, hem d'accedir primer a la nostra plana web i acte seguit clicar sobre accés d'usuaris. Ens apareix un quadre de diàleg on uns camps on hauríem de ficar simplement el nostre usuari i contrasenya i clicar Entra. Un cop hem accedit, podem anar a l'àrea de profes i cliquem a sobre de reserva d'aules. Això ens apareixen totes les aules disponibles. Anem a fer una reserva, per exemple, d'aquesta aula 23. Busquem el dia que ens interessa, per exemple, divendres de 8:30 a 9:30. Cliquem al grup, per exemple, cafè i el grup A, cliquem OK i aquí el tenim. En aquest cas seria només mitja hora, de 8:30 a 9. Cada requadre seria un bloc de mitja hora. Cliquem al que ens interessa. Si ens interessa eliminar-la, anem a historial de reserves i cliquem la que ens interessi anul·lar. En aquest cas, busquem la reserva que acabem de realitzar, seria aquesta, aula 23 per a aquest grup. Cliquem en aquesta icona i la reserva queda desfeta. D'acord? Això és tot.